Hola, què tal? Molt bona tarda. L'Escola Pública Mare de Déu de Montserrat de Terrassa ha estat reconeguda com una de les 50 més innovadores del món. Tot i tenir gairebé tot l'alumnat d'origen immigrant, el centre ha aconseguit molt bons resultats gràcies a la implicació de tota la comunitat educativa. Us ho expliquem de seguida, abans altres temes, al sumari. S'ha activat el protocol per contaminació atmosfèrica per la intrusió de pols africana es recomana moderar l'activitat física a l'aire lliure a 40 municipis de Barcelona, entre ells Terrassa. Tres de cada quatre persones infectades amb Zika no mostren símptomes. L'alarma és en les dones embarassades infectades. Poden passar el Zika a l'embrió i que aquest desenvolupi microcefàlia. s'han organitzat unes jornades sobre la crisi de les persones refugiades. L'objectiu és donar a conèixer el context i les conseqüències i explicar com es gestionaria l'acollida a Catalunya. L'Escola Pública d'Educació Infantil i Primària Mare de Déu de Montserrat, ubicada al barri de Montserrat, ha estat reconeguda com una dels 50 centres educatius més innovadors del món, segons l'estudi del psicòleg espanyol Alfredo Hernando. Dins aquesta llista només hi ha un altre centre català, amb nom similar al Col·legi Concertat Montserrat, situat a Barcelona. Gairebé tot l'alumnat de l'escola Mare de Déu de Montserrat és d'origen magrebí, tot i haver nascut a Catalunya. La resta és de les comunitats gitana o senegalesa i és gairebé impossible trobar-ne algun de pares catalans o espanyols. El 2001 l'escola va començar a treballar com a comunitat d'aprenentatge, una forma d'ensenyar amb la participació de tota la comunitat educativa, inclosos pares, mares i voluntaris. En aquests anys, el nivell de comprensió lectora ha passat del 17 al 85%. Fa unes setmanes el Col·legi Mare de Déu de Montserrat ha estat reconegut com un dels 50 centres educatius més innovadors del món, segons l'estudi del psicòleg espanyol Alfredo Hernando. Entre les actuacions educatives d'èxit que ha introduït l'escola hi ha els grups interactius, dividint els alumnes en quatre grups, cadascun guiat per un voluntari i coordinats tots quatre per la mestra. També fan tertúlies literàries, escacs i formació a les famílies, bàsicament per aprendre català. Els grups interactius el que s'està treballant és currículum de, de l'àrea que es treballa, de llengua, de matemàtiques o d'anglès. Llavors, el que provoca és que s'acceleri l'aprenentatge, que els mestres que poden fer un cop a la setmana el currículum l'avança molt més, però a més a més amb més intensitat i més qualitat, perquè aquell nen té la possibilitat d'aprendre, de verbalitzar l'aprenentatge, i tots sabem que quan un nen o una nena verbalitza el seu aprenentatge, és que l'aprenentatge l'està consolidant i se'l sap de veritat. Fora de l'horari escolar, els alumnes es poden quedar dues tardes per fer deures, ajudant-se els uns als altres. El projecte ha aconseguit que algunes famílies s'hi impliquin senceres. La meva mare ve d'aquí com de voluntariada és la presidenta de l'AMPA. La meva àvia també ve de voluntariada i també, i també ensenya a les mares l'alfabetització. La meva tieta també ve de voluntària i, i el meu pare va a l'hort comunitari perquè així pot de plata hortalitzes i també portar-les a casa. Venen voluntaris i ens agrada a tots també lo de la convivència és que eh se si ens ha alguns problemes que eh eh fem una reunió de delegats i i ens, eh, aquí al a la sala de mestres parlem de què ha passat a banda de l'escola Mare de Déu de Montserrat, també el col·legi privat Montserrat de Barcelona és un dels 50 més innovadors del món. La Generalitat ha activat el protocol per contaminació atmosfèrica a 40 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona, entre ells Terrassa. La mesura es pren a causa de la intrusió de pols africana a l'atmosfera. Actualment s'estan registrant nivells elevats de partícules de diàmetre inferior a 10 micres en diverses estacions de la xarxa de vigilància i previsió de la contaminació atmosfèrica. Aquest dilluns, 23 estacions de tot Catalunya van superar el valor de referència diari per a aquestes partícules, que és de 50 micrograns per metre cúbic i 10 van superar els 80 micrograns per metre cúbic. La previsió indica que en les properes hores es continuaran superant els límits de diferents estacions de tot el país. Mentre aquests nivells siguin elevats, es recomana que les persones amb malalties cardiovasculars o respiratòries moderin l'activitat a l'aire lliure. També es demana a la població en general evitar l'exercici físic intensiu a l'exterior i utilitzar el transport públic. FAP és una de les dues empreses terrasenques que participen en l’onzena edició del Mobile World Congress. Tal com ja vam informar aquest dilluns, la companyia desenvolupa aplicacions mòbils per millorar l'assistència sanitària. El book insígnia és TCA. Una aplicació que permet el seguiment a distància de pacients amb trastorns alimentaris com anorèxia o bulímia. També ha creat aplicacions per a pacients amb insuficiència renal crònica, per prevenir el suïcidi infantil o per a la recuperació cognitiva, entre d'altres. Aquesta empresa amb nou treballadors és la segona vegada que participa al congrés de Barcelona, amb estamp propi de la mat d'acció, l'agència per a la competitivitat de l'empresa de la Generalitat de Catalunya. Aquí podem veure imatges de l'estant que HealthPub té al Congrés de Telefonia Mòbil que finalitza aquest dijous. Nova edició del programa Joves per l'Ocupació, amb 60 participants. Amb aquest projecte, adreçat a nois i noies d'entre 16 i 25 anys que no tenen feina ni estudien, aprenen un ofici i fan pràctiques a empreses. Gairebé la meitat s'insereixen al mercat laboral i un 28% torna a la formació arreglada. En marxa una nova edició de Joves per l'Ocupació, una iniciativa adreçada a nois i noies d'entre 16 i 25 anys que participin al programa de garantia juvenil de la Generalitat. Amb aquest projecte, l'Ajuntament de Terrassa vol facilitar al jovent la inserció laboral i la millora de la seva qualificació. En aquesta ocasió hi participen 60 joves que no tenen feina ni estan estudiant. El programa els permetrà formar-se en competències clau i aconseguir experiència experiència professional mitjançant un contracte laboral. En la darrera edició del programa, un 46,6% dels joves va trobar feina i un 28% va tornar a la formació arreglada. De fet, el projecte Joves per l'Ocupació ofereix a aquest col·lectiu, que està a l'atur i amb baixa qualificació professional, l'aprenentatge d'un ofici, venda, comerç, carnisseria, restauració o jardineria i 80 hores de pràctiques en empreses del sector a més, des d'ara i fins al mes de març de 2017, quan finalitza el projecte, l'equip tècnic del Servei d'Ocupació de l'Ajuntament realitzarà un treball de prospecció d'empreses del territori per ajudar aquests joves en la recerca de feina i l'accés al mercat laboral. El programa té un cost de gairebé 295.000 euros. 255.000 els hi aporta el Servei d'Ocupació de Catalunya, la resta al municipi. El vapor universitari ha tornat a acollir una jornada sobre orientació professional destinada a alumnes de batxillerat de la nostra ciutat. 48 sessions informatives per donar detalls dels cicles de grau mitjà i de programes per a la formació. 800 estudiants de batxillerat de 12 escoles i instituts han participat aquest dimarts al vapor universitari a la jornada d'orientació d'estudis superiors i cicles formatius que organitza l'Ajuntament s'hi han fet, entre quatre aules, 48 sessions informatives de gairebé totes les disciplines d'estudis superiors, concretament 70 estudis de grau i 35 cicles formatius de grau superior. 70 ponents han participat a la jornada. Cada alumne ha pogut escoltar un màxim de quatre xerrades. Les sessions de graus universitaris que més interès han despertat han estat la de publicitat i relacions públiques i comunicació audiovisual, la de dret, criminologia i relacions laborals i la de periodisme, amb més de 100 assistents cadascuna, majoritàriament noies. Les dues sessions d'enginyeries han rebut una afluència masculina en gairebé el 75%. Pel que fa als cicles formatius de grau superior, el que més interès ha generat és el d'animació d'activitats físiques i esportives, el d'educació infantil i el de comerç internacional crida l'atenció que dels 40 assistents a la sessió d'assessoria d'imatge personal i estètica només hi hagi hagut un noi. També ha estat massivament femení al públic de la sessió d'educació infantil. Donar eines perquè puguin trobar aquella carrera que els hi pugui ser més interessant. 25 anys de treball continu des del servei educatiu de l'Ajuntament de Terrassa. Primer van començar sent unes xerrades, ...diversificades en el territori i, mica en mica, ...s'ha anat concretant amb aquesta jornada, ...com la que avui presentem, des de fa 11 anys, ...on aquesta jornada el que pretén és agrupar, ...per àrees de coneixement, diversos àmbits de la, de, del món educatiu, ...per tant, que l'alumnat pugui arribar a conèixer... ...quines poden ser les seves opcions de futur. Entre les novetats pel curs que ve, hi ha un cicle formatiu... ...en disseny i elements per a espectacles, ...que s'impartirà a l'Escola Municipal d'Art. Per la propera edició de la jornada d'orientació, l'Ajuntament es planteja fer-lo en dues sessions per encabirir més instituts i més alumnes interessats. A Catalunya s'han diagnosticat fins ara 14 casos del virus del Zika, tots ells importats de Sud-amèrica. A Terrassa, el Consorci Sanitari dona consells al que es considera, de moment, una situació de no alarma. Entre d'altres coses, es recomana a les dones embarassades que no viatgin als països afectats pel Zika després dels nombrosos casos detectats de microcefàlia en els nadons. L'associació entre el Zika i l'augment de casos de microcefàlia a Sud-amèrica ha fet que els darrers mesos aquest virus hagi guanyat una popularitat que no tenia des del seu descobriment al 1947. Tres de cada quatre persones infectades amb Zika no mostren símptomes i els que ho fan pateixen molèsties similars a una petita grip. Aquest virus, que se sàpiga, només es transmet per la picada d'un mosquit. L'alarma és, doncs, i de moment, en les dones embarassades que infectades poden passar el Zika a l'embrió i que aquest desenvolupi microcefàlia. La recomanació del doctor de les Cueves de la Unitat d'Atenció al Viatger de l'Hospital de Terrassa és clara en cas que s'hagi de viatjar a Sud-amèrica. En aquest moment no tenim més informació i és imparcial i les recomanacions que, que generem en aquest moment és que no es quedi embarassada ni es quedi embarassada abans d'un mes de quan retorni aquí a casa nostra ni durant el viatge i si pot posposar el viatge per després de l'embaràs. A Catalunya s'han diagnosticat 14 casos de Zika, tots ells importats de Sud-amèrica. Al nostre país, el mosquit tigre podria fer de transmissor del Zika, però de moment no s'ha donat cap cas. Si això ja ha aparegut, aquesta malaltia autòctona a casa nostra, aquesta és la resposta, és que no. Eh, per tant, sí que tenim malaltia importada, com tenim xiquingúnies, però no tenim malaltia autòctona aquí a casa nostra. El doctor de les Cueves insisteix en la utilització prudent del bombardeig d'informació sobre el Zika que hi ha aquests dies. Aquest punt d'equilibri és el més difícil de trobar. Informar absolutament de tot i d'una transparència, però al mateix temps no crear cap tipus de... de d'alarma social que no sigui absolutament necessària. Des de la unitat d'atenció del viatger del Consorci Sanitari es recorda que els darrers anys ja hi ha hagut altres brots de virus amb notorietat mediàtica i que el cas del Zika no és excepcional. Continuem amb més temes relacionats amb salut. Mutua Terrassa ha presentat el cinquè informe de compromís social de l'entitat, emmarcat en el Pacte Mundial de les Nacions Unides. Aquest matí s'han fet diverses ponències explicant les iniciatives més significatives que va fer Mutua el 2014. Mútua Terrassa ha organitzat una jornada aquest dimecres per presentar el cinquè informe de compromís social de l'entitat. El document s'emmarca en el Pla Mundial de les Nacions Unides. Fruit del consens universal, la seva estratègia s'articula en 10 principis que integren drets humans, treball, medi ambient i anticorrupció. Mútua s'hi va adherir fa 6 anys i li ha merescut la distinció Global Compact. Advanced. Això situa Mútua entre les 70 primeres empreses de l'estat espanyol amb aquesta categoria. Al llarg del matí, professionals de l'empresa sanitària han exposat amb diverses ponències les iniciatives més significatives dutes a terme a Mútua el 2014. El foment de la salut i els hàbits de vida saludable entre la població infantil han estat una d'elles. En la xerrada s'ha destacat els tallers de lactància materna impulsats per l'entitat des del 2008. Per desconeixement de les grans avantatges que hi ha a favor de la lactància materna i que es confon doncs, la comoditat de lactar sense posar tots els beneficis. Per això pensem que la major part de la feina ha de ser en forma d'educació sanitària, d'explicar, els beneficis i també doncs, no es pot banalitzar en la lactància materna, no és fàcil al principi, llavors si tens un equip de professionals que t'expliquen com això s'ha de fer, doncs és molt més senzill. Hem complert l'objectiu que ens demana l'OMS, que és allargar l'alletament matern exclusiu fins als sis mesos i perllongar-lo fins als dos anys que són dos dels requisits que ens demana l'OMS sobre alletament matern. Els professionals insisteixen en l'evidència científica sobre els múltiples beneficis de l'alletament matern, tant per a la salut de la mare com per a la del nadó. Parlem de més jornades, una informativa que sobre la crisi de les persones refugiades. L'objectiu és donar a conèixer el context de la crisi i les conseqüències que se n'han derivat i explicar com es gestionaria l'acollida a Catalunya en el cas que finalment arribin refugiats i refugiades al nostre país. El Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació Internacional ha organitzat aquest dimarts la primera de les dues sessions informatives sobre la crisi de les persones refugiades. Aquestes jornades van a càrrec d'entitats especialitzades en l'àmbit de les persones refugiades i són obertes a entitats i ciutadania en general. L'objectiu és donar a conèixer el context de la crisi i les conseqüències que se n'han derivat i explicar com es gestionaria l'acollida a Catalunya en el cas que finalment arribi arribin refugiats i refugiades al nostre país. Precisament la Masia Freixa ha acollit aquest dimarts al vespre la primera de les sessions. En altres curs de la xerrada s'ha explicat que en anys anteriors la majoria de persones refugiades eren homes, però actualment les dades mostren que el 80% són dones, infants i gent gran. En primer terme venien els homes, generaven contacte en el territori i després venia la família, mentre que avui dia són les pròpies famílies les que creuen directament la frontera. Les dades ens mostren que el 2014 la xifra de refugiats va ser de 59,5 milions de persones, mentre que el 2015 s'ha superat, però només un terç ha pogut creuar la frontera. El flux migratori no s'atura i els principals focus els podem trobar a Grècia, Itàlia i Melilla aquí ja hi ha tres organitzacions a Espanya que es dediquen a fer la primera acollida, que són els sis primers mesos, quan es sol·licita asil, durant els sis primers mesos hi ha tres entitats, que és la Creu Roja, Accem i la Comissió Espanyola d'Ajuda al Refugiat, que es dediquen a fer la primera acollida i el suport jurídic en aquestes persones i el suport assistencial on hi haurà la, me, la, la dificultat més important, i és on veiem el gap principal, és en la segona fase de l'acollida, que és a partir d'aquests sis mesos, que ja no tenen el suport de l'administració. Precisament Barcelona serà escenari aquest dissabte de la marxa europea pels drets de les persones refugiades. La marxa es durà a terme de forma simultània a més de 70 ciutats de tot el món. L'objectiu és reivindicar que canvi la situació perquè els refugiats puguin rebre ajuda així com oferim. los vías seguras. No deixem el tema de l'acollida de refugiats. Parlem ara de l'ONG Tano, Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna, que organitza acollides de nens i nenes refugiats que viuen en situació d'abandonament o marginació i d'infants orfes. Aquest dimarts a la tarda s'ha fet al Centre Cívic Francesc Macià un acte en el qual l'associació ha fet una crida per aconseguir famílies per la propera acollida d'estiu. L'entitat organitza cada any reunions informatives per trobar famílies que vulguin acollir aquests nens i nenes. L'encarregat d'explicar les condicions de les estades ha estat Josep Muñoz, president de TANO. TANO és una organització sense ànim de lucre que fa més de 10 anys que treballa amb la infància que viu en orfenats d'Ucraïna. En rus puguin trobar-se els... Si no són nens... 13 podis per al Club Natació Terrassa al trofeu Sant Pau de patinatge artístic. El Club Agarem va assolir 5 triomfs en aquesta competició organitzada pel Club de Patinatge Ribes. D'altra banda, Aleix Bou es va proclamar campió de Barcelona Infantil en la modalitat de figures obligatòries. El Club Natació Terrassa va aconseguir 8 medalles, 3 d'or, 4 de plata i una més de bronze. El desè trofeu Club Natació Sabadell Memorial Paulus Wildeboer, quarta prova del circuit català que es va celebrar el passat dissabte a les instal·lacions de Can Llong. La delegació garenca va assolir 3 victòries. Carmen Herrero va imposar-se els 50 metres papallona i Carla Campos va fer amb la primera posició als 200 papallona. En aquesta mateixa distància, però a la categoria masculina, Snyder Rey va pujar a l'esglau més alt del podi. El nedador colombià va repetir podi als 200 papallona, disciplina on va ser plata, igual que Campo, al 100 papallona. També es van emportar el mateix metall Albert Puig, als 200 metres lliures, i Carles Faro, als 200 braça. L'última medalla, la de bronze, va correspondre a Faro, tercer al 50 braça. Al marge dels podis, el Natació Terrassa va acumular 14 places de finalista després del trofeu Club Natació Sabadell, la propera cita del circuit no arribarà fins al 23 d'abril amb el trofeu Sant Jordi. El ciutat de l'Hospitalet i el ciutat de Mataró, totes dues proves al juliol, completaran el circuit català de trofeus Gran Premi Diputació de Barcelona. Jornada negativa per als dos equips del Club Voleibol Terrassa. L'equip femení es va confiar en el partit que va disputar dissabte al seu pavelló davant l'Atmella del Vallès B. El conjunt de Xavi Dubon va guanyar els dos primers sets per 25 a 15 i 25 a 21, però no va saber tancar el partit. El tercer se'l va emportar l'equip visitant i també el quart, després de remuntar un 21 a 14 en contra i imposar-se per un ajustat 23 a 25. En el tie-break de desempat, l'Annella del Vallès B va seguir amb la mateixa intensitat i el va guanyar per un clap 8 a 15 davant un Terrassa desconegut, tant pel seu joc com per la seva actitud a la pista. Tot i la derrota, les agarenques conserven la segona posició a la quarta divisió femenina abans de visitar el Blanes la propera jornada. Per la seva banda, l'equip masculí del Club Voleibol Terrassa va caure per 3-16 a 0 a la pista del Viladecans en un dels últims partits de la Lliga regular. Jaume Leiva va participar diumenge a la Marató de Sevilla. L'atleta garenc no arribava en un bon moment de forma, però va acabar en una meritòria tretzena posició. 13.000 corredors van prendre la sortida per afrontar els poc més de 42 quilòmetres de recorregut pels carrers de la ciutat andalusa. Va ser una prova on es va batre rècords, va, com el de, delcanià Cosmes Kiplimo Legat, que va repetir victòria per segon any consecutiu i va establir una millor marca, amb un temps de dues hores, vuit minuts i 14 segons. Per darrere delegat va arribar Carles Castillejo, que amb uns extraordinaris dos, dues hores, 11 minuts, 29 segons, es va proclamar campió d'Espanya de la distància i va obtenir el bitllet per als seus quarts Jocs Olímpics. Jesús Espanya, que va passar en sisena posició per línia de meta, també va aconseguir la mínima per a Rio de Janeiro. L'Eiva va acabar a trencè amb un temps de 2.17.41, sent el quart atleta espanyol. En categoria femenina, la victòria va correspondre a Paula González, que a més de proclamar-se campiona d'Espanya de marató, va aconseguir el passaport per als Jocs Olímpics. Estela Navascués també va aconseguir la mínima i acompanyarà González a la cita olímpica. Una setantena d'escolars que cursen primer i segon d'educació primària van participar dissabte en una nova jornada de Xap Polo, organitzada conjuntament pel Consell Esportiu del Vallès Occidental, Terrassa i el Connotació Terrassa a les instal·lacions de l'entitat. Els nois i noies van poder gaudir d'aquesta activitat aquàtica, una disciplina que vol introduir els més petits a l'esport del Waterpolo, però sempre adaptat a les seves edats. S'utilitzen espais molt més reduïts i s'introdueixen elements de flotabilitat que ajuden als infants a practicar aquest esport. A més dels partits, els participants van poder gaudir durant el matí de zones lúdiques a l'aigua. Els alumnes participants d'aquesta jornada de Xap Polo provenien de les escoles França, Joaquina de Badruna, el Vapor, Enxaneta i la Nova Electra de Terrassa, així com el Regina Carmeli de Rubí. Continuen les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan a les instal·lacions del Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Aquest dimarts els ha tocat el torn als alumnes de cinquè curs de primària de l'Escola Sagrat Cor de Jesús, que han pogut veure com es fa un programa de televisió o de ràdio en directe. En imatges d'aquesta visita ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra atenció un dia més. Ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona tarda.